Benvinguts a l'espai de l'entrevista. Avui a Canal Terres de l'Ebre entrevistarem el president del Consell Comarcal del Baix Ebre, Xavier Faura, i també el portaveu del grup d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Tortosa. Benvingut a l'espai de l'entrevista. Hola, què tal? Com estem? Quina és, president, la fotografia a hores d'ara del Baix Ebre en quant a l'afectació pel coronavirus? Des del punt de vista econòmic, l'afectació és molt potent. És molt potent perquè tot el que és el comerç del Baix Ebre i totes les empreses i autònoms dedicats al turisme, que són els dos grans sectors ebrencs, estan pràcticament parades. Això de retuc afecta a altres sectors com és la pesca. Els pescadors, els mariscadors, sense restauració, difícilment poden col·locar bé el seu producte. Per tant, els mariscadors també estan afectats. I d'alguna manera també està l'agricultura. Jo pensava que era el moment d'or de l'agricultura de proximitat i també he parlat amb bastants productors i em diuen que el gran problema que tenen és que no tenen accés a la restauració i que, per tant, hi ha una part dels seus productes que no poden col·locar de la manera que col·locaven o en la velocitat que col·locaven abans de que tinguéssim la parada pel Covid-19. No? Per tant, l'afectació al Baix Ebre és potentíssima perquè, bueno, per la conjuntura, que entenc jo que és molt pareguda que a la resta de territoris. No? I quin ha de ser el paper de l'administració i, en aquest cas, del Consell Comarcal? Quins sectors seran prioritaris? Quines accions estan pensant a curt i mitjà termini? Mira, el Consell Comarcal té com a principal missió, el principal objectiu de la creació dels Consells Comarcals és precisament la de mancomunar serveis dels ajuntaments, sobretot serveis socials dels ajuntaments, que per la seva entitat ells no els poden prestar com a propis. I això, bàsicament, la fixem amb els serveis socials. Per tant, els serveis socials de tots els ajuntaments de menys de 20.000 habitants, és a dir, tots menys Tortosa, se presten a través del Consell Comarcal. I això no s'ha deixat de prestar, s'ha continuat prestant. És més, el servei directe a les persones, aquell que suposa que el cuidador, l'empleat del Consell Comarcal vagi al domicili de l'avi, de l'àvia o d'aquella persona que té problemes de mobilitat, no només no s'ha reduït, sinó que s'ha incrementat. Hem tingut que fer un sobreesforç per aconseguir els EPIs en moments difícils, però hem aconseguit que tinguin el servei adequat. Per tant, tot el que és el servei a les persones s'ha continuat mantenint. Tot el que és el servei d'habitatge i treballant també s'ha continuat mantenint. És més, s'han començat a tramitar aquelles ajudes a l'habitatge d'aquells majors de 65 anys que per ser ja tenen dret, si els pregunta telefònicament, que confirmen que efectivament el poden sol·licitar, que és un dret absolutament subjectiu individual, però ja es tramita i se comença a preparar per a quan s'alça l'estat d'alarma es pugui tramitar les ajudes als habitatges d'aquella gent que no ha tingut accés encara al Consell Comarcal perquè no complia els requisits, però aquest any segurament el complirà. Per aquesta via, jo he parlat amb diferents consellers, ja fa uns quants dies enrere vaig parlar amb el Departament de Treball, amb el conseller El Homrani, i en aquest sentit sí que li vam demanar més ajudes, aquest any més ajudes, més dotació per a poder ajudar precisament al pagament de feines de naturalesa social. També he parlat amb la presidenta de la Diputació, precisament demà torno a tenir una altra reunió, les tenim setmanalment, i també li he demanat més diners precisament per a aquesta tasca social. Què més tenim i què més estem preparant per a quan puguem treballar en normalitat? Doncs mira, els plans ocupacionals. Els plans ocupacionals, a mi m'han dit des de Madrid, he estat també intentant buscar diners a Madrid, i m'han comentat que, home, primer estava la preocupació de com se pagaven els ERTOs. No obstant, des de la Generalitat ja m'han dit que hi ha un fons, ja han habilitat un fons econòmic per a poder arribar a allò que no pugui arribar des de Madrid. Per tant, tots aquells plans ocupacionals que van quedar suspesos com a conseqüència del Covid-19, els continuarem mantenint. Aquella gent que no es preocupen, que ells podran acabar el curs, podran acabar la formació i podran cobrar la retribució econòmica que se'n deriva de la seva activitat laboral. I no només això, sinó que ja estem preparant nous plans ocupacionals, perquè entenem que una part de la reactivació econòmica important del territori se pot fer a través d'aquests plans ocupacionals. En quant a activació econòmica directa, és a dir, aquella possibilitat que tenen alguns ajuntaments, ho estem veient aquests dies per la tele, de destinar una part de la seva despesa ordinària que no s'ha fet,
perquè hi ha activitats que no s'han fet, per destinar-ho a despesa social o per ajudar el comerç, des del Consell Comarcal això no es pot fer, perquè som administració finalista. I, per tant, tot el que no són treballar en plans de contingència que ens faciliten, nosaltres no tenim capacitat econòmica per fer això altre. No? Per tant, la nostra posició és buscar recursos de fora per a poder generar els corresponents plans ocupacionals i poder ajudar al comerç. Així tot, en quant a l'assessorament, que és una altra de les parts que fem a través de Baix Ebre Innova, el continuem mantenint. De fet, Baix Ebre Innova jo crec que ha tingut durant aquest període de temps més consultes que en situacions ordinàries que fan els autònoms en relació a com se tramiten, per exemple, la sol·licitud de les ajudes a la Generalitat o la sol·licitud de les ajudes a Madrid, etc. Això continuem treballant-ho. I des d'aquí deixem que faig sempre que puc, denunciar la falta de sensibilitat del govern central vers el petit comerç, el comerç familiar, els autònoms. Mira, el decret que van treure el dia 22 d'abril, que vol ajudar a la petita empresa, és una vergonya. És una vergonya perquè no té... O sigui, l'aplicació serà mínima. I li dic jo, ara no com a president, sinó com a advocat des del punt de vista professional, perquè ho estic tractant, i l'aplicació és mínima. Per tant, des d'aquí fem una crida, segur mossèn, al govern central perquè sigui molt més sensible en un paquet d'ajudes per a la petita indústria, per al petit comerç, sobretot per a aquelles empreses familiars que viuen estrictament d'això i que tan difícil els suposarà tornar a aixecar la persiana perquè la major part d'elles estan en aquests moments tancades com a conseqüència del coronavirus. I seria tan senzill com una sèrie de mesures que penso que no. En els temps que tenim d'entrevista, si vostè vol, jo li entro en detall, però crec que no tenim prou temps, no, per analitzar-ho. No? Precisament en el darrer ple del Consell Comarcal, el ple d'abril, que també va ser el primer telemàtic de la institució, es va tancar l'exercici del 2019 i es va decidir que el tancament en positiu es destinarà a pagar proveïdors. Sí. Mira, cada any, per aquestes èpoques, fem el tancament de l'exercici anterior, que ja és norma, no és que aquest any hagués sigut una excepció. Aquest any, en lloc de reunir-nos tots físicament amb la interventora i fer els números, doncs el que vam fer va ser fer-ho de manera telemàtica, amb la pantalla davant i anar valorant la situació. Fins que vam definir quin era el saldo positiu. Que és, ja saldo positiu és pràcticament una obligació de les administracions, perquè el resultat del saldo positiu, jo li podria dir, és gràcies a la meva bona gestió com a president, li puc dir. Però certament això és perquè hi ha hagut partides que o no s'han pogut executar pel que sí que estan pressupostades o no s'han pogut executar, o l'execució, per la raó que sí que ha tingut un cost més econòmic, o a la vegada perquè hi ha partides, que nosaltres que som administració finalista, que ens tenien que arribar els diners de fora i han pogut negociar-ho i ens ha arribat una miqueta més de diners. Per tant, hi ha hagut un remanent. En aquest any, l'interessant és que el remanent ha estat, el saldo positiu de l'exercici ha estat en 345.000 euros número 2, no recordo el pico, i un remanent de tesoreria, és a dir, que el que arrosseguem, tenint en compte exercicis anteriors, de 284.000. Per tant, teníem un saldo en compte suficient com per atendre a totes aquelles factures que ja se mos havien presentat al cobro abans del dia 31 de març. En lloc d'agotar els terminis de pagament que ens permet la regla de la despesa i més disposicions normatives d'esta característica, el que hem fet ha sigut pagar-ho de manera immediata. Per què? Perquè entenem que la major part d'estos pagaments afecten a petits empresaris, autònoms, a gent que no ens ha prestat un servei, que ens ha fet una tasca de manteniment, algun proveïdor nostre, vaig dir-ho, d'aquelles botigues, que en aquest cas sí que estan obertes però en una facturació mínima, aquelles del tíquet fresc, de la campanya tíquet fresc, per cert, estem des del Consell intentant ampliar aquesta campanya de subministre d'aliments a les famílies a través també de l'ajuda de la pròpia Caixa. Estem acabant de matar-ho i de treballar-ho perquè, bueno, hi ha uns flecos que tenim que salvar, però suposo que aconseguirem una ampliació de diners per a poder donar a les famílies que ho necessiten. Doncs bé, tota aquesta gent són petits autònoms que una factura no els salvarà de la crisi, segur que no els salvarà de la crisi, però una factura els pot ajudar a superar una situació puntual. I, per tant, el que ha fet ha sigut això. És a dir, pagar aquestes factures per tal que aquesta gent tinguin un alivio per a superar aquesta situació de dificultat que deriva de la seva falta d'activitat o de la caiguda de la seva factura. Hem vist en els darrers mesos la via verda que creua la comarca pot servir de pols en aquest sentit de la valoració del confinament, més gràcies a uns comptadors que també s'han instal·lat en els darrers mesos.
D'una banda, com valores, hem estat fent seguiment del compliment del confinament i d'altra banda, cada vegada hi ha més veus creixent sobre com ha de ser aquest desconfinament i en concret aquí a les Terres de l'Ebre per condicionants de densitat de població i també per l'afectació que ha tingut el coronavirus. Com ho valora tot plegat? Bé, val a dir que són dos temes diferents. D'una banda, tenim el tema de com s'ha anat complint el confinament en atenció al pas per la Via Verda. La primera setmana hi havia encara un ús d'un 20% d'aquesta Via Verda. Si recorda, vaig sortir en alguna roda de premsa explicant això i vam demanar a la població que agafés encara més consciència. I de fet, la va agafar, perquè a partir d'aquella setmana, el promig de les quatre setmanes següents, i tenint en compte inclús aquella setmana, que encara no estava prou reduït, es va reduir l'ús de la Via Verda en un 90%. I bàsicament el seu ús es fa en el tram entre Tortosa i Roquetes, que no només serveix de Via Verda, és a dir, de lloc d'esgambi, sinó que serveix a la vegada com a mitjà de comunicació entre les dues poblacions. I, per tant, moltíssima d'aquesta gent que va per allí, del 10% que circula per aquesta Via Verda durant aquests dies, ho fa per anar a treballar a casa seva, que això es pot fer perfectament. Per tant, és per això que vaig sortir dient que jo m'enorgullia de ser ebrenc per l'alt nivell de responsabilitat i de compliment de les instruccions per aturar el Covid-19. I això ens porta al segon punt. És a dir, la incidència del Covid-19 a Terres de l'Ebre, afortunadament, tant de positius com de òbits o de funcions, ha estat molt més baixa, tant en termes absoluts com en termes percentuals, que la resta del territori català. I això per què és? Perquè els ebrencs hem complit. Primera, perquè hem complit. És a dir, ens hem quedat a casa, hem sigut capaços de sacrificar-nos, de fer tota la feina que es tenia que fer de fora de casa teletreballant i, per tant, seguint estrictament les regles per a tallar el creixement del virus o de l'expansió del virus. Però, d'altra banda, segur, en tota garantia, que aquí ha contribuït la gran capacitat tècnica que tenim dels nostres sanitaris, sense dubte. Però, a la vegada, la logística empleada pel Departament de Salut. I això ha provocat una situació, i, òbviament, la densitat d'habitants, que també influeix. Tot això ha provocat menys contaminació que el resto del lloc de Catalunya. Per tant, la meva exigència la vaig transmetre ahir, crec que era ahir, dilluns, perdó, el dilluns, però vaig tenir una videoconferència on va participar la consellera Vergés i el conseller Aragonès i com a president del Consell Comarcal els hi vaig demanar que quan se gestionés el confinament fos asimètric, tenint en compte que les Terres de l'Ebre té un comportament absolutament diferent que el resto de Catalunya. I aquí sí que podem parlar de dades objectives. No com fa Madrid, que parla de províncies i que és impossible quantificar. Aquí, per regió sanitària, ho podem fer. I podem anar encara més. Ho podem fer per unitat bàsica de salut. És a dir, podríem acotar fins per pobles com ha anat el coronavirus. Per tant, és molt més fàcil desconfinar progressivament a l'Ebre que a altres llocs. I la mostra està en que el diumenge passat, quan se va permetre sortir al carrer als nois i els adolescents, no trobem cap imatge com les que han vist voltant per les xarxes d'altres localitats. És a dir, no només tenim més consciència, sinó que a més tenim més espai. Per tant, és de justícia que el desconfinament sigui, diguem, no sigui uniforme, sigui en proporció a la nostra capacitat de poder sortir al carrer sense contaminar. Precisament hem vist com el suport que s'ha anat des dels diferents municipis, també de les institucions supramunicipals, que governs i oposició sí que han anat a una en aprovar aquestes mesures que faran falta per reactivar l'economia i també per atendre totes les urgències socials que vagin sortint. Sí que, en referència al darrer ple, aprofitant el darrer ple del Consell Comarcal, el grup comarcal del PSC, es va queixar de que no s'havien convocat les juntes i les comissions i el ple del mes de març i alegava que això podria suposar una manca de transparència. Com valorar aquestes manifestacions? Pues les valoro que tenen simplement el punt de queixa de l'oposició. No té cap sentit. Mira, jo no conec el senyor Roig, diu que sí, que n'hi havia alguna, i a mi que me la conte. Jo no conec cap administració local, cap,
que abans del 31 de març hagi celebrat cap ple. Cap. Les comissions informatives, periòdiques i mensuals es tenien que convocar al cap de 5 dies, crec que era, de decretar l'alerta pel Covid-19. L'alarma, perdó, pel Covid-19. Per tant, estàvem en aquella fase d'organització de feina telemàtica dins de la pròpia casa. I això el senyor Roig ho sap, perquè a més ha estat president una temporada, no gaire temps, però una temporada, i ho sap, això. Per tant, en aquell mateix moment, el transcendent era organitzar la feina dels treballadors del Consell a fi efecte de que cap dels ciutadans que ho necessitava es quedés desatès. El dia 31 no vam celebrar el ple ordinari, ni nosaltres, ni l'Ajuntament de Tortosa, del qual ell és el primer o el segon tinent d'alcalde després de l'últim pacte de govern, que es tenia que celebrar el primer dilluns del mes d'abril, i tampoc es va celebrar el ple. Per tant, no sé quines lliçons ens ve donar el Consell Comarcal quan ell no s'aplica aquesta mateixa mesura. No es va celebrar pel simple motiu de que encara estava en debat com s'aplicava les disposicions transitòries que preveu el decret de regulació de les mesures urgents del Covid. Tant és així que inclús els propis secretaris tècnics de cada una de les corporacions locals tenen criteris diferents. És a dir, mire, el secretari tècnic de Roquetes no autoritza encara ara la celebració dels plens. I el de Tortosa diu que només poden ser extraordinaris. I aquí diem que poden ser ordinaris, però que les votacions només poden afectar en aquells extrems que tinguin urgència per raó de les mesures derivades del Covid. I com tècnicament cada un té una posició, fins que no hem tingut uns elements mínimament i objectivament clars, no hem pogut convocar el ple. I el nostre estat ordinari, insistixo, no extraordinari, hem fet un ple ordinari. És a dir, ens vam saltar un ple per raó de la situació generada pel Covid. Però és que, a més, li dic, després de la discussió si la petició de la Junta de Portaveus l'havia convocat jo o l'havia convocat la senyora Saragossa. Mire, curiosament, jo diria que el dia 17, el mateix dia 17, dia 16, poder el dia 17, el dia 16 vaig venir al Consell a signar una sèrie de documents per a suspendre l'activitat, i el dia, jo diria que va ser el dia 17, vaig crear jo, el grup, directament jo com a president, el grup de WhatsApp de portaveus amb els membres del govern i els membres de l'oposició. I se va crear aquell grup, i allí va ser quan la senyora Saragossa va dir que voldria fer una junta de portaveus. Doncs pues mire, al cap de 3 hores, la junta de portaveus estava convocada. I l'han fet periòdicament totes les setmanes. Totes les setmanes. És a dir, per entendre-nos, li hem dit, en lloc de junta de portaveus, que ordinàriament la fem una vegada al mes, i he dit reunió de portaveus per un motiu molt senzill, per a que no merite honoraris. És a dir, per a que no merite dret a percebre cap tipus de remuneració per l'assistència. Perquè ningú digui, escolti, vostès ho fan per cobrar. No, no ho fem per cobrar. Ho fem per reunir-nos i definir actuacions. I l'han fet totes les setmanes, salvo la setmana que vam fer ple. Perquè, home, òbviament, perquè havíem de tenir una junta de portaveus prèvia perquè fèiem un ple. Era absurd fer 2 juntes de portaveus. Per tant, jo, les manifestacions que fa el senyor Roig tenen una naturalesa clarament de crítica per oposició, però fonamentalment no les veig enlloc. Insistixo, m'agradaria que em digués quina administració local abans del dia 31 de març va fer un plenari que crec que canvia una. Una altra estructura que hi ha de govern al si dels consells comarcals és el Consell d'Alcaldes. Tenen previst convocar-lo properament? Sí, m'ho pregunta vostè, li contesto ara. Demà tinc junta de portaveus, o si volia comentar la junta de portaveus, si m'escolten des d'aquí, les meves disculpes. La idea és convocar-ho el dimecres que ve. I per què? Mire, perquè entrem, en primer lloc, per 2 temes. Perquè hi ha no tots els pobles la comunicació via telemàtica és fàcil, per tant, ha costat una mica això posar-ho en marxa. I segon lloc, perquè la Junta d'Alcaldes és per tractar temes, no per entrar a xerrar, sinó per tractar temes d'interès. I fins que jo no he tingut les possibilitats de poder oferir coses als alcaldes, no he convocat Junta d'Alcaldes. Jo fins fa 2 setmanes no sabia com se desenvoluparia la major part d'activitats que és competència del Consell Comarcal. I encara ara no sé, dins del pressupost, en què puc comptar, en què no puc comptar, perquè no sé quantes activitats s'han suspès. Ahir vam tindre coneixement del pla de desconfinament del senyor Sánchez. A partir d'aquí podem fer una previsió. Per tant, avui convocarem Consell d'Alcaldes per a que dimecres ens puguem reunir i tota una sèrie d'idees que els vull comentar, els vull transmetre.
En quin punt estan a hores d'ara les principals inversions i projectes del Consell Comarcal? Recordem que la principal inversió era seguir amb la Via Verda, perllongar la Via Verda per l'antic traçat del carrilet. També les Terres de l'Ebre ja estan immerses amb el projecte PEC. En quin punt estan a hores d'ara? Poden perillar alguna d'aquestes inversions o ralentitzar-se? Mira, jo tinc, certament, el tema del PEC és una qüestió de que nosaltres vam complir tots els requisits abans del coronavirus, per tant, vam fer la presentació abans de la suspensió de les activitats administratives. La resolució de si ens donen o no ens donen el PEC encara no ens ha arribat, per tant, no ens ha arribat per un motiu molt senzill, perquè els tràmits administratius estan paralitzats per tothom. Per tant, la necessitat de fer inversions al ritme que marca el pla no ens ha arribat encara, perquè encara no sabem si ens donen o no ens donen el PEC. En quant a l'altra inversió que fa esmena, l'execució de l'obra de la Via Verda pel carrilet, certament sí que em preocupa, perquè he demanat una pròrroga, ens l'han donat fins a finals de desembre i no més. I, per tant, si no tinguéssim els diners d'aquí al mes de desembre, perdríem una part important dels diners de l'obra que va via subvenció. L'obra val sobre 500.000 euros i la meitat aproximadament la tenim subvencionada. Per tant, aquí sí que és un tema que em preocupa molt. I no puc, en aquests moments, no puc fer res per accelerar-ho. I és un tema que em trau la son, eh? No puc fer res per accelerar-ho perquè els tràmits administratius estan suspesos i, per tant, s'ha suspès la licitació. Vull pensar que el govern de Madrid, en menys d'un mes, ens permetrà continuar la licitació. Per tant, si és així, en menys de 2 mesos tindrem l'empresa adjudicatària i li posarem la condició de que ha d'anar però a 2.000 per hora. Perquè, clar, és que això s'ha d'acabar. Abans del 31 de desembre, tenim que tenir el certificat de final d'obres, si no ens juguem 250.000 euros. I aquí sí que certament em preocupa. I això em porta a la segona preocupació. La Diputació m'ha dit, escolti'm, vol que li passi les propostes financeres que té per l'any 2019 al 2020? No. No vull que me les passi, perquè jo els primers mesos, és a dir, els 2 primers mesos del mes de l'any 2020, vam posar en marxa tant tipus d'activitats que, si ara em troben la subvenció, clar, és que me les tocarà costejar des del Consell Comarcal, perquè les activitats iniciades s'han d'acabar. Per tant, aquesta situació de suspensió dels tràmits administratius, nosaltres que som finalistes, li ben asseguro que és un mal de cap que Déu-n'hi-do, eh? Estarem pendents. Abans d'arribar al final de l'entrevista, abans sí que, com a portaveu també del grup d'Esquerra Republicana a Tortosa, vam veure també fa uns dies el primer ple telemàtic de Tortosa, on va ser en part protagonista per una enganxada amb l'alcaldessa. I en els darrers dies també hem vist crítiques des del PDeCAT, en aquest cas del diputat al Congrés, que és l'exalcalde de Tortosa, Ferran Bel, per les xifres i, en definitiva, per la gestió que n'està fent el Departament de Salut. Què té a dir aquesta enganxada del ple i aquestes darreres crítiques també per com s'estan gestionant les dades i la informació que es publica sobre els afectats pel coronavirus? Dos coses. L'enganxada. Una cosa és l'enganxada i l'altra són les dades. L'enganxada. Bé, jo l'enganxada la lamento. Fixa's, a mi em van criticar, i no poc, i penso que sense cap raó, perquè li acabo d'exposar ara tant el senyor Roig com des del PDeCAT el senyor Saragossa, i jo no vaig contestar com un bou. Els hi vaig contestar els que ens preguntaven, i s'ha acabat, que és el normal. És que és el normal. La senyora Roger no admet les crítiques. Mira, jo vaig estar, he estat 6 setmanes que no he dit ni mu de l'actuació que ha fet la senyora Roger. Jo l'actuació com a gestió municipal no la qüestiono. Jo em vaig oferir ajudar-la, no va voler el meu oferiment, però no la qüestiono. Simplement dic, mira, escolta, no es queixi de la sobrefeina que té, perquè jo, des d'Esquerra, ens ho hem oferit 4 regidors a donar-li un cop de mà i vostè no ha volgut. Ara bé, el que entenc que és intolerable és que surti cada una de les rodes de premsa que ella diu que és per informar la població i el que fa és intoxicar la població en la crítica constant i permanent al Departament de Salut i al Departament d'Ensenyament i altres departaments de la Generalitat. I no li sento ni una crítica, i mira que hi ha raons poderoses o alguna crítica molt tímida davant del govern de Madrid. Escolti'm, i quan li vaig dir, escolta, és que a vostè el que li marca l'acció de govern, i així ho sembla, és el seu nou soci, per tant, vostè ha passat de ser una alcaldessa sobiranista a ser una alcaldessa del PSOE, suposo que és el que li va molestar. Però és que és el tema. És que ha passat de ser d'una alcaldessa sobiranista a una alcaldessa del PSOE. Va als dictats o, com a mínim, va a no oferir
al PSC i, per tant, nosaltres estem armats de crítica frent al govern de Madrid. Però és que li diré més, és que els resultats que s'ha obtingut des del Departament de Salut, i mira, i tot pot canviar, sap? Perquè aquí entra algú i mos contamina tots i tot pot canviar. Però de moment, és que els resultats que ha obtingut el Departament de Salut són no excel·lents, és lo següent. O sigui, ha estat exquisits. Podria ser dir dels millors punts, el millor punt, sense dubte, de la geografia catalana i dels millors punts de la geografia espanyola. Per tant, com ha de sortir en cada ocasió a criticar el Departament de Salut? Ho fa per raó de que no li quadren les xifres. Mira, jo és que en reunió també, perquè hi ha una reunió de portaveus, li vaig explicant que estava la seva errada, que és un tema de còmput un lloc o còmput l'altre. Però ells, tant la senyora Roger com el senyor Bel, en l'ànimo d'erosionar a tot la feina que està fent Esquerra Republicana, continuen dia a dia en la mateixa crítica. Mira, des d'Esquerra Republicana pensem en les persones. En les persones. Què és l'important? La salut de les persones. Per a nosaltres, les persones no són un número. I, sin embargo, no entenc com des del PDeCAT de Tortosa, de l'Ebre, en aquest cas, el senyor Bel, el senyor Roger, que el resto no diuen res, no entenc com continuen criticant sistemàticament les dades que se'ls facilita. Allò és un número fred, que, a més, ja se'ls ha explicat que ells fan una interpretació deliberadament errònia, per dir-ho d'alguna manera. Li podria donar una paraula pitjor, no la vull dir. Però és que la fan intencionalment, que se'ls ha explicat, entenen on ells cometen un error a l'hora de computar. Però continuen, ells continuen en la seva tònica. Per què? Perquè suposo que deuen pensar que això els sortirà electoralment rentable, perquè suposo que deuen pensar que hi haurà eleccions el dia que surti la sentència, si és que sembla ser, i per mala sort, perquè això certament no lamento, que no serà favorable als interessos del govern de la Generalitat, la famosa sentència del procediment contra la inhabilitació del president de la Generalitat, i suposo que ja estan en precampanya preparant-se per a llavors. Però certament és lamentable que tinguin que estar sistemàticament criticant el govern de la Generalitat de la qual formen part. Xavier Faura, president del Consell Comarcal del Baix Ebre i portaveu del grup d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Tortosa, gràcies per ser a l'entrevista i seguim pendents de l'evolució tant de la malaltia com de les afectacions i les mesures i l'etapa post-Covid. Moltes gràcies a vosaltres. Ja ho veuen, l'entrevista al president del Consell Comarcal del Baix Ebre. Aquesta és a hores d'ara la fotografia que hi ha a la comarca i quines decisions estan començant a prendre.